Jo, ara mateix, us l'explicaré. Resulta que després del Centre Vila, com que hi havia una sèrie de coses, ho vivo cap aquí i anar al braç i hi havia un banc. I el banc han repartit diners. I com els diners són molt llaminers i en presa de la crisi, doncs heu començat a fer diners. I vosaltres voleu diners. I nosaltres tenim utxetes. Tenim utxetes grans, petits, bonics, bla, bla, bla. I vosaltres teniu diners. Voleu comprar. I nosaltres volem vendre, comprar, vendre, comprar, vendre. Resulta que vosaltres comencen 5, 10, 15, 20, 20, i farem la subhasta. Que no ho heu entès, en què consisteix la subhasta? Començo jo, no? Sí. Va, vinga. Bé, comença la subhasta aquesta tan famosa que tenim avui aquí a Sant Vicenç. Voleu callar, collons! Voleu callar! Calleu! Malparits! Mira, aquí tenim un objecte que és únic, No n'hi ha cap més, senyors. Una rosa vermella, vermella, aquest vermell de foc que tots portem a dins, amb una base de metacrilat únic, un material que no existeix, que només és únic. Tu, caga dubtes, vine cap aquí. Què passa? Dóna'm això. No, sigueu impacients. Un moment. No, que no ho veieu, que és una caixa forta. És una caixa forta, me la va donar el Rajá del Pakistan. Té 60.000 monedes d'or. Escolteu, la va trobar en el desert, a dintre una cova. S'obre d'aquesta manera. S'apreta aquest. S'apreta aquest. Ja està. I l'altre no us ho dic. I té un preu. I té un preu de 10 euros. Quin dona més? 60. Per allà han dit 100, per allà han dit 100. 100. El que en dona més. Quin dona més? 300. Quin? Qui dona 200 euros. 200 euros. 350. 350. Puja. 200. Que hi ha 350, És 350. 250. 350 d'una. 350 una. No, ja està adjudicat. Ja està. Ja està adjudicat. Cap aquí. Pugeu. Veniu. Aquí. No, aquí. Que no hi són 200. Calla, burro. 150, 150, 200. La caixa forta. Adjudicat. La caixa forta. Adjudicat. Màgica. Aquí 50, 100, 150, 70, 90, 100, 200 per tu. La caixa forta màgica. El següent. Foc de líquid que se li va vessar i va fer aquest regalet. Què dius? Que no t'han dit teres. Això és un supositori per la grip. No ho veieu? Té un call, se l'ha de treure. I sabeu per on es posa aquest supositori per la grip? Ah, que no ho sabeu? Pel recte. El cul. Quin mal al cul. S'agafa, ara us explicaré com funciona. S'agafa i es fica pel recte amunt. Té una petita cordeta que ja baixa la febre avall, que torna a pujar cap amunt, cap avall, cap amunt, cap avall. Ah, i això s'acaba quan s'ha desfet. Quan s'ha desfet el recte, esclar. Preu de sortida, 5 euros. Infal·lible per la grip, Va. 80 euros que em donen aquí baix. Més. 200. Si me n'en dones tu, nena.
llista 350. 350, atenció, senyores i senyors. 350 pel supositori màgic. 300 a la una, 350 a les dues, 350 a les tres. Quina preciosa que t'ho dono. Puja, puja. Ara què toca? El següent que es prepari. Té carinyo per tu. Sí. 400. I això, doncs és una raqueta de tenis i fas... I ja, i has... Què dius? Què no veieu? Això és una sardina! És una sardina pescada aquí a la nostra mar, a la platja de Sant Vicenç. Perquè Sant Vicenç té mar, encara que tu vas morir de dir que no. Mentida! Sant Vicenç té mar! Aquesta sardina... Oh! Què veig allà? Una mossa! Ui! Mossa! Mossa, vine cap aquí, home, vine! Que te faré molta contenta! Vine aquí, vine! Que avui encara no he follat! Puja, mossa! Que jugaràs amb la meva sardina! Ui! Bé! Aquesta ampolla de licor Mateus, veieu? No, que bona! Què fas? Oh, no! Però què he dit jo? Si és una bota de vi ranci! Boníssima! Bé, el preu de sortida és de 10 euros! 30, 70, Atenció! Calleu! Aquí tenim el gerro, ple de petxines daurades. Pesa un colló, però és de petxines daurades. I té una sortida de 5 euros. Que bé! Basta, això! On l'heu vist? Això és un gerro. L'heu vist o no? No. Això que veieu aquí és una sirena del mar de les Antilles. Mireu, únic. Una peça única. Ho veieu o no? Ei, silenci, silenci, silenci. Silenci. Espereu, espereu. Mireu si és una sirena, que si no escolteu tots en silenci, sentireu com canta. Allà, al mar de les Antilles. Escolteu bé, escolteu. Però si no feu silenci, no la sentireu. Escolteu, escolteu. Ho sentiu? Ho heu sentit? També podria ser una altra sirena d'allà, del Mar Negre. Oi que sí? Oh, escolteu, escolteu. Però si al Mar Negre no n'hi ha de sirenes. Home, us heu deixat enredar com xinos. Bé, aquest objecte, aquesta sirena, té un preu de sortida de 10 euros. Qui en dona més? Va! És
Tenim aquí per licitar un cendrer molt bonic, vingut de la Índia. Per això té un elefant. Del Maharajà de Harajà, que jo li vaig fer uns pastissos boníssims. De nata i xocolata, boníssims. I em va regalar aquest cendrer tan bonic. Com podeu veure... Això no és cap cendrer! A veure, és un magnífic plenell a unes sesnes magnífiques, a una magnífica batalla del desert del Sahara! Allà, quan nosaltres estàvem pujats a dalt de l'elefant, que portava una trompa per davant i una cua per darrere. Ens vam ajuntar tots els exèrcits i van rodejar i van quedar l'enemic al mig d'aquell llac sec. Però llavors va venir el mosquit i ens va desfer. Però ens vam refer i vam guanyar tota la batalla. I el preu de sortida d'aquest magnífic planell és de 15 euros! 20 hores més! 225 partits! 230 partits! Quants em donen per què? Això és un pernil! Au, vinga, dona-m'ho! Dona-m'ho! La meva passa cap allà. Pesat! Ai, això és tot el que sempre he volgut. Ui, Déu meu! Quina il·lusió! Això és un tocador de viatge. I aquí pots posar les joies, pots posar les pintures. I això és un mirallet màgic! Això deu ser que no... Especial. Prou d'estar en silenci de moment, perquè si no, la vida de l'artista hi perilla. Sí? Doncs apa, amb cuidado. Esteu ben atents a el que pot passar. Decanteu-vos. Silenci, si no, no fa efecte. 1, 2, 3. Espera't que no li trobo la punta. Oh, mireu! Una botifarra autèntica de carn. Una botifarra autèntica de carn amb cordell i tot inclòs. A veure, quin dona més aquí el preu de sortida? Ui, quants calés! Ens despedim de les mares, seguim despedim com cada any, desitjant-vos molta salut a tots i una bona botifarra per tothom! Apa, adéu-siau! Joder.